Bé, en primer lloc, us hem posat un calendari exhaustiu de tot el procés que comença el dia 24 i que acabarà el juliol de 2024. A partir del dia 24 estaran oberts els períodes per presentar sol·licituds al personal funcionari de carrera, el professorat en pràctiques i les persones que demanen comissions de serveis, per tot el personal funcionari de carrera i per al professorat en pràctiques. Això del 24 d'abril al 8 de maig. Després hi ha un termini per al personal que està acollit a l'article 25, que són aquelles persones que tenen reconeguda una discapacitat i han demanat adaptació del lloc de treball per l'article 25, que aquestes demanaran del 9 al 22. Posteriorment, s'obrirà el termini per al professorat interí, del 14 al 23. Del 23 al 27 de maig hi estaran les propostes de les direccions dels centres. A continuació, una novetat. Ja sabeu que les persones que us presenteu a oposicions aquest any sabreu el resultat de l'oposició aproximadament el 17-18 de juny. Per tant, el 19 i 20 de juny s'obrirà un període excepcional per a totes aquelles persones que hagin superat el concurs oposició ordinari. Una vegada acabat aquesta presentació de sol·licituds, sortirà la resolució provisional, aproximadament a mitjans de juliol, i hi haurà 2 dies per fer qualsevol tipus de reclamació. I també 2 dies per a aquelles persones que han demanat comissió de serveis i volen desistir del procés perquè no els ha agradat el que li han adjudicat. Finalment, al juliol del 2024, cap a finals, tindrem la resolució definitiva amb totes les places que s'han atorgat per començar a 1 de setembre de 2025. En la mateixa diapositiva tenim la resolució, que us recomanem que la llegiu atentament. És molt farragosa, molt complicada, repeteixen molt les coses i per això hem intentat, en aquesta presentació que us fem, fer un resum bastant ampli perquè cadascú pugui trobar el seu espai. Esperem que estigui bastant clar i anem a començar a explicar. Què són les adjudicacions? Bé, les adjudicacions tenen com a objectiu donar un destí provisional al professorat funcionari, al personal en pràctiques i al personal interí. Quan parlem de funcionaris, només aquells que no tenen destinació definitiva. En aquest procés només poden demanar les persones que tenen destinació provisional. Si un funcionari vol participar, un funcionari de carrera que té definitiva, només ho pot fer per comissió de serveis. Aleshores, tornem aquí a posar-vos una mica el calendari i al costat la sol·licitud, els enllaços a les sol·licituds. No us preocupeu que també el dia 24, tan bon punt tinguem notícia que s'ha obert l'aplicatiu de funcionaris, us enviarem per correu i per WhatsApp. Quan surti el personal interí també us avisarem. Us avisarem de tot el procés. Però si algú vol avançar-se, doncs aquesta és els enllaços. Després tenim aquí al final el personal acollit a l'article 25, que aquest ha de presentar la sol·licitud prèvia comunicació als serveis territorials. Els serveis territorials posaran en contacte amb aquestes persones per dir-li com han de procedir per demanar destí per l'any que ve. Bé, aquestes adjudicacions, aquesta normativa, la podem dividir en 2 procediments, el procediment previ i un procediment general. El procediment previ parlarem ara i afecta a X persones. El procediment general ens afecta a tots els que volem participar. Aquest està una mica més limitat. En el procediment previ només
s'adjudiquen els llocs que teniu aquí posats, tota aquesta llista. I són llocs a propostes directament del servei territorial, dels departaments i de les direccions dels centres. Aleshores, una vegada que normalment són propostes de gent que ja està treballant i continuen. O si són centres de nova creació, doncs les direccions dels centres una mica ja escolleixen els docents que formaran part del seu claustre i els nomenen directament, les direccions. Si una vegada adjudicades aquestes vacants hi ha algunes que no s'han cobert, no més tard del 7 de maig, el departament farà pública a la seva web totes les places que hi ha vacants i aleshores qualsevol que reuneixi els requisits hi podrà accedir. D'acord? No m'estendré més en aquest apartat perquè realment al final després no surten moltes places i tampoc els interessa a tothom. A tenir en compte, molt important, sobretot per al personal funcionari en pràctiques. El professorat que ha de ser destinat com a funcionari en pràctiques no pot ser proposat en cap cas per a llocs d'equips de l'IC, CRP, TESIR o Centre de Recursos de Formació Professional. En canvi, sí que poden ser destinades en aules hospitalàries, en CDA, EAP, CREDA, CREP o CREDIC, el personal funcionari en pràctiques si ha estat objecte d'una proposta de continuïtat al centre. O sigui, en principi, el professorat funcionari no pot participar en el procediment previ, però en el segon cas, en el segon paràgraf, dintre d'aquests llocs, si tenen una proposta de continuïtat, sí que poden optar. I el personal interí també pot optar, però en aquest cas haurà d'acreditar un mínim de 12 mesos a la borsa. 12 mesos treballats. Si compleix aquest requisit, podrà participar en aquest procediment previ. Ara ja anem al procediment general, aquell que ens afecta a tots i que tenen com a objectiu adjudicar destinacions provisionals amb dedicació completa. Els participants hi ha docents que han de participar obligatòriament i uns altres voluntàriament. Qui ha de participar de forma obligatòria? El personal funcionari de carrera en servei actiu que no té destinació definitiva ni provisional a data 1 de setembre de 2024. Aquí estan inclosos tot el personal funcionari de carrera que va accedir per mèrits. D'acord? En segon lloc, estan obligats a participar el professorat que ha superat un procés selectiu i ha de ser destinat com a funcionari en pràctiques. Per tant, totes les persones que van aprovar el procés oposició extraordinari d'estabilització i també les persones que aprovin les oposicions aquest any. Si alguna d'aquestes persones que estan obligades a participar no ho fa, l'administració els donarà una inscripció d'ofici. Això vol dir que et poden donar un destí a qualsevol lloc de Catalunya. Per això és molt important que tothom que està obligat a participar ho faci. Després tenim la participació voluntària, que afecta a les persones que demanen, són funcionaris de carrera, però demanen en plaça definitiva, però volen demanar la comissió de serveis. I el professorat interí, que ha de tenir els següents requisits. Ha de tenir serveis prestats a la borsa, dona igual el temps, i el màster finalitzat a data 23 de maig. D'acord? La participació del personal interí és voluntària, no obligatòria. Però, evidentment, si el que vol és optar a tenir una vacant al proper curs, doncs una mica sí que està obligat a fer-ho, perquè si no participa no li donaran, evidentment. Ara parlarem dels llocs que s'adjudiquen. S'adjudiquen, com hem dit, llocs vacants de dedicació completa i després també a mitja dedicació, però això només afecta el professorat interí.
Aleshores, els llocs poden ser ordinaris, específics en perfil professional i específics temporals. Els llocs ordinaris són els que podem catalogar entre cometes com normals, aquells que estan associats a una especialitat docent. Per tant, l'únic requisit per ocupar aquesta plaça és tenir reconeguda l'especialitat al lloc. El professorat funcionari de carrera i interí pot optar a tots els llocs de treball de les especialitats que tingui reconegudes. Això ho podem veure en el registre informàtic de personal a l'ATRI. El professorat del cos extingit de professors tècnics de formació professional podrà optar a especialitats del cos de secundària o bé a les del cossos de professors especialistes en sectors singulars de formació professional. Sempre que les tinguin reconegudes al seu expedient. El professorat que hagi de ser destinat com a funcionari en pràctiques ha d'optar a llocs de treball del cos i especialitat d'oposició. Molt important. Però, com veurem més endavant, si tenen proposta de continuïtat del centre, malgrat l'especialitat no coincideixi amb la que han aprovat oposicions, també podran tenir aquesta proposta. D'acord? Continuem. Segon lloc, segon tipologia de lloc, específics en perfil professional. Són aquelles places que, a més de l'especialitat, tenen associat un perfil professional que tots coneixem. I si algú no el coneix, pot entrar en aquest enllaç que posa acreditació de perfils professionals i el coneixerà. Aquests llocs també són sempre de dedicació completa i el requisit del perfil professional l'hem de tenir reconegut a l'ATRI en el moment que es tanqui el període de sol·licituds. Si no el teniu reconegut, no podreu optar. Com a novetat, aquest curs, el departament ha informat que no es crearan noves places perfilades, transitoriament per a aquest curs. Més que res, no és perquè s'estiguin plantejant el decret maleït d'aquest de plantilles, sinó més que res perquè han de col·locar tanta gent que tenen una mica de problemes. Per fer-lo més senzill, han dit que les que havien ja estan i aquest any no en faran de noves. A continuació tenim els específics temporals, que són aquells que es creen degut a una conjuntura temporal, com diu el nom, i estan lligades a l'atenció temporal, a l'atenció d'alumnes amb necessitats educatives especials. Aquests llocs es proveeixen a proposta del centre i també, en els casos que s'indiquin, ho poden fer per la fase d'elecció, perquè es vagin situant. La fase d'elecció és aquella en la que hem de participar tots, aquella en la que fem la nostra sol·licitud. Fase d'elecció vol dir presentar la sol·licitud. I aquests llocs específics temporals és tota aquesta retaïla de llocs que us hem posat i que no llegirem. Aules d'acollida, que això tots es coneix, el curs d'intensius a l'escola inclusiva, audició i llenguatge, en fi, etc. També hi ha 2 llocs més de treball al qual podem optar, que ja no estan encabits en els altres 3, que són llocs d'àmbit d'ensenyament a centres de formació i aules de formació de persones adultes. Les CFA i les AFA. Per poder optar a aquests llocs s'han d'acreditar els requisits que hem posat a continuació. Hi ha un àmbit de comunicació, un àmbit social i un àmbit científic-tecnològic, i cadascú té els seus requisits. Si un docent compleix amb aquests requisits, podrà optar en la seva fase corresponent per demanar a algun lloc d'aquests centres. I, per últim, tenim llocs dels 2 primers cursos de l'ESO, però aquí només poden accedir els mestres que ja estaven al centre, al curs anterior, i aquells que estaven, però perquè sigui la seva plaça ha estat suprimida.
Bé, ja tenim els llocs i ara quines vacants es proveiran mitjançant aquest procediment general. Doncs tindrem unes vacants inicials i unes vacants de resultes. Les vacants inicials són aquelles que a les plantilles de centres no estan ocupades per personal fix, per personal funcionari de carrera. Aleshores, totes aquestes estan lliures per ocupar mitjançant les adjudicacions. I les vacants de resultes són aquelles que després de l'adjudicació, pel moviment que han provocat els funcionaris de carrera mitjançant comissions, han quedat lliures. Són vacants de resultes. Bé, punt molt important. Jo penso que quasi bé és el més important de tot aquest procediment general. Les fases i subfases. I jo en quin moment m'adjudicaran? Detrás de qui vaig? Si hem participat al concurs de mèrits, els de les oposicions de l'any passat estaran davant meu al darrere? Doncs tot això, totes aquestes preguntes les resoldrem ara. Parlarem de l'ordre on s'adjudiquen les destinacions, veurem que en cada fase o subfase s'adjudiquen les vacants inicials i resultes. A veure, si a la fase 1 s'adjudiquen vacants inicials i de resultes i no es proveeixen per cap persona, aquestes vacants passen a la fase 2. Si a la fase 2 tampoc es cobreixen, a la fase 3 i successivament. No pot quedar cap vacant inicial i de resultes buida. I ja veurem també que un docent pot participar en aquest procediment per una o més fases d'adjudicació. Anem a veure les fases. Primer, aquestes fases es divideixen en dos grans col·lectius. Els funcionaris de carrera i en pràctiques i el personal interí. Primer, adjudiquen el personal funcionari en pràctiques i després a l'interí. I com es fa? Doncs bé, la primera fase, la fase 1, s'adjudiquen la fase de propostes de les direccions dels centres, que incloeixen les següents subfases. Primer, entren de cabeza la proposta per exercir càrrecs directius. Aquests tenen la màxima prioritat. Després es proveeixen els llocs específics amb perfil professional de les aules de persones adultes i els llocs de l'IE Martorell de Barcelona. En segon lloc, els llocs ordinaris en centres de màxima complexitat i centres d'educació especial. A continuació, la fase de propostes de centres acaba en la proposta per ocupar llocs específics temporals. D'acord? Tenim 3 fases en la primera fase. Una, càrrecs directius. Segona, els llocs específics, els que van no em surt la paraula ara. Perdoneu. En perfil professional. I, per últim, la proposta per ocupar els llocs específics temporals. A continuació, s'adjudica al professorat que ha perdut la seva destinació definitiva, per tal que pugui continuar al centre de destinació del curs anterior o ser destinat al centre on va perdre la destinació definitiva primera. A continuació, la fase de propostes de continuïtat de les direccions per al professorat que ja tenia destinació al curs 2023-24. Important, el que diem, el centre en reclama. Aquesta és la fase de proposta de continuïtat. És la fase 3. Després, la fase d'adjudicació de destinació del professorat funcionari de carrera acollit a l'article 25. I, per últim, la fase d'elecció, i si escau d'ofici, que ja m'he explicat què era. La fase d'elecció, aquella en la qual nosaltres presentem la nostra sol·licitud. En aquesta fase 5, primer van els funcionaris de carrera afectats per la pèrdua de destinació definitiva, el funcionari de carrera que ha de tenir destinació provisional, o sigui, tots els que encara no teniu la definitiva, els funcionaris de carrera, per exemple, els de concurs de mèrits,
En aquesta fase se'ls adjudica. El personal funcionari de carrera que sol·licita comissió de serveis. I, per últim, en aquesta fase, el professorat que ha de ser destinat com a funcionari en pràctiques. D'acord? Aquestes són les fases, amb les seves subfases, en les quals s'adjudicarà als funcionaris de carrera i en pràctiques. Aleshores, m'avanço, pregunta. Jo soc funcionari de carrera i funcionari en pràctiques. Si hi ha una proposta de centre a un interí, qui passa per davant? Jo, com a funcionari en pràctiques, o l'interí en proposta? A veure, el professor en pràctiques. Per què? Perquè en aquesta fase que estem explicant, en aquest primer apartat, no veiem cap lloc que adjudiquin al professorat interí. Clar, si jo soc funcionari en pràctiques, però hi ha un professor que també és professorat en pràctiques, però té una proposta de continuïtat, doncs estarà en la fase 3. I jo, com estic en la fase 5.4, doncs qui anirà davant? Perquè està en la fase 3. Per què? Perquè està en les mateixes condicions que jo, funcionari en pràctiques, però té una proposta de continuïtat. Penso que això és molt important. Continuem. Ara tenim el professorat interí, que sol·licita jornada sencera. Perquè el professorat interí podrà fer les seves sol·licituds i optar a ocupar jornada sencera, mitja jornada o totes dues. Podrà escollir fer els dos tipus de jornada. Fer una o l'altra. D'acord? Bé, doncs el professorat interí segueix el mateix ordre que el professorat funcionari de carrera. La 1, la 2 i la 3, que són fase de propostes de la direcció dels centres. La fase 7, que són les fases de propostes de continuïtat de les direccions dels centres. La fase 8, que és la fase d'adjudicació, una altra vegada que el professorat interí ha acollit a l'article 25. I, per últim, la fase d'elecció del professorat interí, que és la nostra sol·licitud. D'acord? Ja hem vist com l'ordre del professorat funcionari i en pràctiques i la del professorat interí. El que dèiem, per últim, s'adjudiquen les places de mitja jornada al professorat interí i l'ordre continua sent el mateix. Una fase 10, que és la fase de propostes de les direccions dels centres per ocupar aquests llocs que venen a continuació. Una altra que és la fase d'adjudicació a mitja jornada de les persones que estan acollides a l'article 25. I, per últim, la fase d'elecció, la nostra sol·licitud, en la qual hem demanat participar també a mitja dedicació. Propostes d'adjudicació formalitzades per les direccions del centre. A veure, allò que el centre en reclama. Bé, doncs les persones que poden ser proposades poden ser funcionaris de carrera, en pràctiques o interines, sempre i quan no tinguin destinació provisional a cap centre per la data 1 de setembre de 2024. Evidentment, és necessària la conformitat de les persones interessades. La direcció us ha de comentar que compta amb vosaltres. En principi, s'ha de signar un paper, aunque sabem que moltes direccions no fan signar res, però això és el que s'hauria de fer. I els interins han de tenir, per tenir proposta de centre, una antiguitat de 12 mesos a la borsa i d'aquests 12 mesos, 4 mesos treballats al mateix centre en nomenament a vacant. Important. És que jo he estat substitut. No. Has de tenir un nomenament a vacant. Si ets substitut, no podràs ser nomenat. El professorat en pràctiques. Doncs el mateix. Els centres poden fer excepcionalment una proposta de continuïtat a un lloc de la mateixa especialitat que esteu ocupant ara. Sempre que aquesta especialitat correspongui al cos pel qual heu estat seleccionats. A veure, exemple.
jo he estat aquest curs fent l'especialitat de castellà, d'acord? Però m'he presentat a oposicions i m'han donat l'especialitat, m'he presentat per català. Bé, doncs, com el català i castellà és del mateix cos, tu podràs tenir la proposta de continuïtat en la mateixa especialitat que estaves al curs anterior, malgrat hagis tret després l'oposició per una altra especialitat. Bé, continuem una altra vegada per l'últim punt. Per la provisió de llocs específics amb perfil professional, centres de màxima complexitat, centres d'educació especial, llocs en CFA, AFA, el mateix. La direcció del centre pot formalitzar proposta de continuïtat per al professorat interí, per al professorat en general, que ha ocupat un mínim de 4 mesos al centre. En general, per proveir aquestes places, la direcció pot nomenar a qualsevol docent que hagi exercit un mínim de 4 mesos al mateix centre. Què passa? Doncs que a vegades les direccions diuen no, és que no es correspon al perfil, aquesta persona no s'acaba d'adequar. Doncs en aquest cas, si vol nomenar a una altra persona diferent, ha d'aplicar un procediment específic i aquest procediment es diu entrevista prèvia. Només per a aquests llocs d'aquest punt. L'entrevista prèvia. Com diu aquí, per ocupar aquests llocs que torna a repetir-se aquí. Del professorat, clar, si no m'ha agradat a mi aquest docent que porta 4 mesos, doncs has de fer una nova proposta. Aleshores, qui pot participar a les entrevistes prèvies? Doncs mira, el professorat funcionari de carrera, en pràctiques o interí que tingui 12 mesos de serveis prestats. Aquí, entrevista prèvia, no es demana nomenament a vacant ni res, només 12 mesos. Aleshores, aquí hi ha el calendari previst per com es farà aquest procediment. El 23 de maig, cada servei territorial penjarà a la seva web les vacants a les quals les persones poden optar. Del 23 al 27 de maig, el professorat interessat en alguna d'aquestes vacants haurà d'enviar un correu electrònic amb un model normalitzat que ja sortirà, comunicant les seves dades i que manifesta la seva disponibilitat per ocupar aquesta plaça i, per tant, a mantenir una entrevista amb la direcció. En aquest correu haurà d'adjuntar el seu currículum. Important, un docent màxim pot optar, pot escriure 4 correus a 4 centres. Un màxim de 4 centres. Del 28 al 31 de maig, les direccions convoquen a les persones que ells estimin de tots els correus que hagin rebut i us faran una entrevista. Important, aquesta entrevista ha de versar única i exclusivament sobre aspectes professionals. No heu de contestar a cap pregunta que considereu personal. I també, en principi, heu de comunicar a les persones que desestimen fer-los l'entrevista. Entre el 31 de maig i el 6 de juny es comunica la decisió d'una proposta a les persones entrevistades o, en tot cas, la de propostes. Comptarà amb tu perquè tu sàpigues ja que si acceptes aquesta plaça per entrevista prèvia ja no cal, no optaràs a cap més, perquè només pots tenir un destí, una adjudicació. Per tant, la fase d'elecció ja la desestimaran si t'agafen per aquest lloc. I abans del 13 de juny, les direccions comunicaran al servei territorial els resultats de les entrevistes i de les adjudicacions. Bé, llocs de treball i motius de les propostes de direccions. Ja hem acabat l'entrevista prèvia, continuem amb els motius per als quals es poden nomenar les direccions. Les propostes poden recaure per ocupar càrrecs directius
que ja havíem vist a la fase 1.1, i en aquest apartat també pot intervenir, pot participar el personal interí. Però en aquest cas, si és per aquest punt concret d'optar a un càrrec directiu, ha de tenir mínim 48 mesos de serveis prestats a la borsa, més vacant al mateix centre, una altra vegada, amb un mínim de 4 mesos. Les propostes, també hem vist en la fase 1.2.1, també poden ser específics en perfil provisional, per llocs ordinaris en centres de màxima complexitat, en centres educatius d'escoles oficials, educació especial, propostes per ocupar llocs específics temporals. Tot això és un recordatori del que havíem parlat abans. I per propostes de continuïtat al centre. Tornem a insistir. I en aquestes propostes de continuïtat que el centre ens reclama, pot participar el professorat funcionari de carrera en pràctiques si han estat destinats en aquest centre durant el curs actual, el curs 23-24. I el professorat interí, si tenen l'antiguitat de 12 mesos, més una vacant al mateix centre amb un mínim de 4 mesos. Criteris d'adjudicació de destinació professional en les fases diferents a la fase de proposta. Fins aquí hem parlat de les fases de proposta. Ara parlarem de les següents fases. Fase preferent del professorat afectat per la pèrdua de destinació definitiva, fase d'adjudicació del professorat acollit a l'article 25 i fases d'elecció si s'escau d'ofici. Bàsicament ja hem parlat anteriorment de la fase preferent del professorat afectat per la pèrdua de destí, del professorat acollit a l'article 25, o sigui que ens centrarem bàsicament en la fase d'elecció, en la presentació de la nostra sol·licitud. El criteri per adjudicar les peticions són els següents. L'adjudicació es realitza d'acord amb el nostre ordre de peticions i podem demanar centres, municipis, zona o comarques. Tenint en compte que no cal, això va destinat al professorat interí, que no cal circumscriure's el que tenim demanat a la borsa. O sigui, jo a la borsa tinc com a servei territorial preferent el Baix Llobregat. Per a les adjudicacions puc demanar qualsevol lloc de Catalunya. En el primer lloc vull demanar, mira, el centre del Baix Llobregat perquè m'agrada, en primer lloc. En segon lloc, doncs mira, vull demanar un centre a Girona perquè m'agrada molt la Costa Brava. En tercer lloc, per si de cas, vull demanar un centre a Pont de Suert perquè, mira, a l'hivern m'agrada esquiar. Tot això és correcte, a l'ordre que vosaltres vulgueu. De cada petició que fem, es tindran en compte tots els llocs ordinaris i específics en perfil i o temporals si tenim els requisits, segons l'ordre que hàgim demanat. A veure, jo tinc una especialitat X i 3 perfils. Doncs, per la meva petició del centre A, es tindran en compte totes les meves especialitats i, a més, els perfils professionals que jo pugui acreditar. Jo podré optar a qualsevol d'aquests centres. Important. En les peticions col·lectives, genèriques, les de municipi, zona o comarca, no s'adjudiquen mai als centres de màxima complexitat, ni de centres de persones adultes, ni centres d'educació especial. Si algú vol optar a qualsevol d'aquests llocs, a qualsevol d'aquests centres, s'han de demanar expressament el nom i cognom del centre i el seu codi. Per últim, si un demana municipi, ha de tenir en compte que demana tots els centres d'aquell municipi en l'ordre que surt a la convocatòria. I en el cas que un demani la comarca, el primer que t'adjudicaran són els centres de la capital de comarca, en l'ordre també que apareix a la resolució, i després tots els centres de la comarca.
ja tenim una mica clar i podem començar a formalitzar la nostra sol·licitud. Esperem que sobre el termini, que ja hem vist el calendari quan serà, hi ha sol·licitud telemàtica per tothom, menys per al personal acollit a l'article 25 i pels funcionaris de carrera que depenen d'altres administracions. Ja ho veurem. El personal de l'article 25 ens enviaran un correu des del servei territorial i ja ens explicarà. Important, omplim la sol·licitud i quan li donem a enviar ja no es pot modificar. Mentre no l'enviem, podem anar posant, doncs mira, me poso avui mitja horeta i poso 3 centres. Demà me poso i poso 5 més, jo què sé. I es va guardant. Però el moment que tu l'envies ja no pot ser modificada. Si veus que t'has equivocat greument o vols tornar-la a fer, doncs la pots eliminar i començar des de zero. Si l'elimines ja no s'aguarda res, amb la qual cosa hauràs de començar des del principi a posar-ho. Una vegada enviada es genera un PDF. Aquest PDF és important, he posat aquí 3 asteriscs, per què? És aconsellable que l'imprimiu i que veieu que posa sol·licitud enviada, perquè a vegades un l'imprimeix i posa estat provisional. I s'ha trobat problemes. És que pensava que l'havia enviat i al final es va quedar ja pendent d'enviament. Important, la sol·licitud, quan l'imprimiu, que posi sol·licitud enviada. Una vegada s'ha tramitat a través d'internet, ja està formalitzada la nostra peticions, no necessita cap imprès ni cap sol·licitud enlloc, excepte les persones que demanen comissió de serveis per motius personals. Aquestes persones hauran de presentar la documentació que se'ls demana en el punt 9.4 de la convocatòria per mitjans electrònics vàlids on correspongui. El professorat participa en aquest procediment per complementar la seva sol·licitud individual en funció del col·lectiu al qual pertany. Col·lectiu professor d'ensenyament secundari, professorat en pràctiques, professorat opositor, professorat funcionari de carrera, cadascú pel col·lectiu al qual pertany. Tornem a dir que el professorat pot sol·licitar jocs ordinaris, específics en perfil professional, els jocs d'aula d'acollida, suport d'intenció i aula inclusiva si reuneix els requisits. I per cada petició es tenen en compte totes les especialitats demanades abans de passar a la següent petició. Això vol dir, jo demano el centre A i tinc 3 especialitats. Doncs al centre A miraran centre A, especialitat primera. Centre A, especialitat segona. Centre A, especialitat tercera. Si en aquest centre A no m'han pogut donar cap adjudicació d'aquestes 3 especialitats que jo tinc, passen al segon centre. Miraran totes 3 i així successivament. Un altre incís que he posat aquí perquè no se'ns oblidés és que el personal funcionari de carrera i en pràctiques ha d'estar destinat necessàriament a vacants sencera. Les úniques persones que poden optar les adjudicacions a mitja jornada és el professorat interí. Per tant, el funcionari de carrera en pràctiques que vulgui tenir mitja jornada, el que haurà de fer és demanar un permís per reducció de jornada. D'acord? Ara anem a veure les sol·licituds per cada col·lectiu i ens saltarem els que pensem que no hi ha cap de nostres afiliats que tingui aquestes característiques. Pensem que en el punt 7.1 no hi ha cap afiliat nostre que hagi perdut la seva destinació definitiva i si és el cas, aquí tenen un resum i si és el cas i necessiten més informació, que ens truquin i es posin en contacte amb nosaltres.
7.2. Aquí sí, aquí parlarem una mica perquè hi ha moltíssims afiliats, companys i companyes que es troben en aquesta situació. Professorat que ha de ser destinat com a funcionari de carrera amb destinació provisional. Pues són totes aquelles persones d'oposicions, que són funcionaris de carrera d'oposicions anteriors, i el professorat que va accedir al funcionariat mitjançant el concurs de mèrits, doncs totes aquestes persones han de participar obligatòriament i aquestes són les característiques de la seva sol·licitud. Ara volia dir alguna cosa que se m'ha anat. Bé, ja vindrem. Aquestes persones participen per la fase d'elecció, per la nostra sol·licitud. I com diu aquí, sense perjudici que prèviament pugui estar proposat per la direcció d'un centre. Si ha estat proposat, ja hem vist en les fases que si t'adjudiquen per la fase de proposta de la direcció del centre, desestimaran la teva sol·licitud. Ja no aniràs per fase d'elecció. Les especialitats i llocs específics que podem demanar és fins a un màxim de 18 i s'han de tenir reconegudes per titulació. Com ho sé? Ja hem vist abans pel registre de l'ATRI i també l'aplicatiu ens ho posa fàcil. Quan anem a la part d'especialitat, per defecte ja surten les especialitats que ens reconeixen. L'únic que hem de fer és ordenar-les. Tenint en compte sempre que la primera especialitat a consignar és la de la nostra oposició. I d'aquesta especialitat d'oposició també podem obtenir un destí tant a llocs ordinaris com de treball específics en perfil professional. M'estic confonent. Professional amb provisional tota l'estona. Bé, excepte el que hem dit, en primer lloc, l'especialitat de l'oposició. No cal que consti en primer lloc l'especialitat de l'oposició si el que un demana i prioritza a la seva sol·licitud són els centres d'aula d'acollida o els llocs de suports a l'escola inclusiva. Si es demana en algun d'aquests, primer podem posar això i, en segon lloc, caldrà consignar la nostra especialitat titular. Podem fer fins a 60 peticions entre centres, municipis, zones i comarques. Tornem a insistir, si vol ser adjudicat en un lloc que hem dit, CFA, CMC, CE, s'han de demanar explícitament amb el nom i el codi del centre, si no, no s'adjudicaran. I per últim, aquest col·lectiu està obligat a incloure totes les comarques en la seva sol·licitud. Primer, si es fa com l'any passat, que pensem que sí, primer hi ha una pàgina on posem totes les nostres peticions de centres, municipis, zona, comarca, i després una segona part on prioritzen totes les comarques, totes. No et podeu deixar ningú, cap ni una, perquè si no diuen, doncs mira, estava incompleta el disseny d'ofici. Fem-ho bé. En la primera part, fins a 60 peticions, i bàsicament jo posaria centres, municipis i zones, perquè si les comarques ja les posaré en la segona fulla, doncs aquí ja no cal que les posi, dic jo. Però un pot fer, ja que hem dit, fins a un màxim de 60 peticions entre centres, municipis, zones i comarques. I per últim, totes les comarques de Catalunya. Bé, en aquest apartat tenim com han de ser les sol·licituds de comissió de serveis per a les persones que la vulguin demanar. Penseu que no és tan senzill que us donin una comissió i no es pot demanar perquè sí, s'ha de justificar. O bé perquè un demana comissió perquè ha estat directora i ja vol canviar de centre, perquè ha exercit 4 cursos de docència directa en un centre de màxima complexitat, en una CE o en un CER, un altre motiu, i després està un altre més ampli, que és acreditar circumstàncies de caràcter personal o professional greus degudament justificat. I s'ha d'adjuntar la documentació que així ho testifiqui.
Els motius no són excloents, poden presentar més d'un. Si algú té aquesta característica, vol demanar aquesta sol·licitud i té algun problema, que ens ho digui. El mateix, l'especialitat a consignar per comissió de serveis ha de ser la mateixa de la destinació definitiva i les peticions han de ser un màxim de 60. Aquí no ens entendrem massa perquè no sabem. Són persones que han de venir de fora i no vosaltres esteu aquí. Per tant, si algú es troba en aquesta situació, que es posi en contacte amb nosaltres. Sol·licitud de professorat que ha superat el procés selectiu i ha de ser destinat com a funcionari en pràctiques. Bé, aquesta sol·licitud és, com hem dit, per la fase d'elecció, malgrat que pugui tenir també una proposició de continuïtat del centre. L'especialitat a consignar i la sol·licitud individual ha de ser l'adquirida en el procés selectiu. Important. A mi em poden proposar per una altra especialitat. Hem vist que això podia succeir. Però a la fase d'elecció, el que jo has de posar allà és única i exclusivament l'especialitat que jo he aconseguit en el procés selectiu. I després també puc optar a llocs ordinaris, específics. Ja sabeu que això sí que es pot posar. Després, aquest col·lectiu pot fer també un màxim de 60 peticions entre centres de zones, municipis, comarques, centres, i també està obligat a ordenar totes les comarques. Per últim, les sol·licituds de destinació provisional del personal interí. Ja hem dit que el personal interí pot optar a llocs a mitja jornada, a llocs a jornada sencera o a tots dos. Les especialitats que pot demanar el personal interí pot ser fins a un màxim de 18, si les té reconegudes. Constin o no demanades a la borsa. Però tenir reconegudes ja n'hi ha prou. I també poden optar a llocs de treball específic, amb perfil professional, si tenen reconegut el perfil. El personal interí, si demana dedicació completa, pot fer un mínim de 30 peticions i un màxim de 60. Si a més també vol fer la petició de mitja dedicació, ha de fer un mínim de 10 peticions i un màxim de 60. Ja hem dit, pot fer la sol·licitud a dedicació completa, a mitja dedicació o a totes dues. Pot escollir. I bé, les comarques. Posar les comarques en el cas del personal interí és voluntària. L'explicació és que tant el personal funcionari provisional, que no té destí encara, i el personal en pràctiques ha de tenir un destí sí o sí. Per tant, els obliguen a posar les comarques. Però el personal interí, com la seva participació és voluntària, no cal que posi les comarques. Bé, important i com a novetat d'aquest curs. He estat seleccionat en el concurs oposició, però ja tinc una sol·licitud com a personal interí. He tornat a presentar una sol·licitud. A veure, aquest any canvien les coses i les persones que aprovin oposicions ara al juny no hauran d'esperar tot l'any per ser funcionaris en pràctiques, sinó que ho seran a data 1 de setembre de 2024. Per tant, han de tenir un destí sí o sí. Què passa? Que en el període que s'obre el termini per presentar les sol·licituds de personal interí, ells encara no saben si han aprovat o no. Per tant, han de presentar sí o sí la seva sol·licitud com a personal interí, perquè poden que aprovin o, malauradament, pot ser que no. Si no aproven, ja tenen la seva sol·licitud presentada en el termini corresponent. I si aproven,
han de tornar a fer-la en el període establert, del 18 al 20 de juny, perquè la sol·licitud d'interí quedarà anul·lada. D'acord? Per tant, si aprovo possessions, hauré de tornar a presentar la meva sol·licitud el dia 19, el dia 20 de juny. El que no la presenti, doncs una altra vegada. Serà destinat d'ofici. També pregunta que ens fan. Si demanen la disponibilitat a la borsa, si vull congelar-me, si no vull treballar... A veure, si un no vol treballar l'any que ve pel que sigui, no ha de fer. Estem parlant d'interins, sobretot, del personal que participa voluntàriament. Aleshores, si un demana la no disponibilitat a la borsa, doncs quedeu exclosos de l'adjudicació i no obtindreu destí en el procés d'adjudicació. Per últim, us hem posat aquí unes preguntes freqüents que les té penjada el departament a la seva web per si voleu donar-li una ullada i teniu algun dubte que pel que sigui no ho hem pogut contestar avui nosaltres o si teniu curiositat i voleu consultar-les. Bé, també això és de l'any passat, esperem que sigui més o menys igual. Ens trobem aquesta pantalla que és les especialitats, el que sortirà a la meva sol·licitud. Quan s'obri, primer les dades bàsiques, allà haurem d'omplir o surt per defecte ja les dades que tenen, si no modifiqueu el que calgui. Ens sortiran en el següent les especialitats a dedicació completa. Després me sortiran les peticions a dedicació completa, les comarques a dedicació completa i, per últim, me sortiran motius d'exclusió, avisos i enviament. Dues cosetes només en aquest apartat. Al personal interí, a les peticions, li sortirà una pestanyeta més, que són les peticions a dedicació mitja jornada. Important, abans de enviar motius d'exclusió, avisos, llegiu tots aquests motius i comproveu que estigui correcte. També en cada pantalla veieu aquí a la dreta que posa ajuda. En cada apartada podeu clicar aquí l'ajuda i en principi us donen una guia per tirar endavant. Bé, acabem amb aquesta diapositiva i ja pràcticament hem acabat. Al juliol, finals de juliol, sortirà la resolució d'adjudicacions i la destinació que ens donin és irrenunciable. No podem dir que no. Els seus efectes administratius seran des de l'1 de setembre de 2024, que serà la data de possessió, i aquesta adjudicació acabarà el 31 d'agost de 2025. Per acabar, ens hem posat els annexos que hi ha a la convocatòria. Important que haurem de tenir en compte són els 4, 5, 6 i 7. El 4 perquè estan els codis de les especialitats i els llocs docents. El 5 perquè estan tots els codis dels centres del cos de mestres. I el 6 perquè els codis de centres dels cossos de professors d'ensenyament secundari de règim especial. Per últim, en l'annex 7, trobareu tot el codi de comarques. Si algú té algun tipus de suport o incidència, aquí teniu la resposta. Primer, és un problema tècnic, us dirigiu al SAU, aquí teniu el telèfon i el correu. Informació de suport, ja ho hem posat abans, les preguntes més freqüents que sol fer la gent. Si ja és de tipus administratiu, doncs a serveis territorials o al Consorci d'Educació de Catalunya. Us heu d'identificar posant aquestes coses, aquests ítems que he marcat aquí. Aquí us he posat els correus de cada servei territorial i, com sempre, ens teniu a nosaltres, al vostre servei, per poder contestar i ajudar-vos. Tant si teniu algun dubte o com si no ens sortiu, és que no sé omplir la sol·licitud, que és bastant senzill, és més complicat.
tot el que us hem explicat, que després quan us poseu allà no sol haver massa problemes. Val? Però com ja sabeu, que en qualsevol cas aquí estem per ajudar-vos. També hem pensat que podria ser del vostre interès aquest mapa de Catalunya, repartit entre els diferents serveis territorials que tenim a la nostra comunitat, un enllaç al directori dels centres educatius i un altre un mapa de centres on surten tots els centres que hi ha a Catalunya. I bé, afortunadament hem acabat. Us donem les gràcies per la vostra atenció. Us desitgem molta sort en les adjudicacions i sobretot a les persones interines que, a més, es presenten a les oposicions. Esperem que aquesta vegada sigui la bona i que